estoy contentísimo porque creo que hemos hecho un partidazo. Todos hemos disfrutado y la afición se siente muy identificada con lo que estamos haciendo. El Elx tot és felicitat per bons resultats d'un equip que continua sent la revelació de la temporada. Ahir sumaren una nova victòria contra l'Oviedo que els impulsa en la taula a clavar-se entre els millors. Els de Saràbia sumen ja 9 punts que els situen en la quinta posició, només un de diferència amb l'Espanyol i el Villarreal, que situa tercer. Un boníssim moment per als franjavers i per a l'afició que està en un núvol. Juega que da gusto verlo. Yo creo que podemos conseguir algo grande, ¿verdad? Sí. Este año no baja. Este año va para arriba. Es increíble el momento que estamos viviendo aquí en Elche. Contraataque, toque, una cosa, vamos, el Sarabia ha hecho un equipo fabuloso. ¿Qué pasa? Hola, muy buenas. Me estaba acostumbrando mal. L'Elche és l'equip revelació de la Lliga i Eder Sarabia el gran artífex. Li ho reconeixen els aficionats i també els seus futbolistes. Evidentment tenim un líder que es diu Eder Sarabia i tot el seguim, no? Però l'estima i agraïment van en les dues direccions. Gràcies, ha sigut un espectáculo, me he divertido mucho y seguimos por delante. Eren les paraules de Sarabia als seus després d'un partit brillant contra l'Oviedo en què l'Elx va monopolitzar el valor durant 70 minuts i en el que només va patir, però poc, durant l'última mitja hora. Seguramente hemos empezado a querer defender lo que pensábamos que teníamos y que realmente no lo teníamos. A Sarabia li va eixir bé el relleu en la porteria. Iñaki Peña va ser ahir l'escollit i va resoldre bé tot el que li va arribar. Él tenía presión por venir de donde vienes, por ser quien es, por las expectativas que se generan. Teniendo en cuenta todo eso, pues le doy una nota muy alta. Un altre nom propi va ser el de Martín Neto, que va estar a punt de fer el gol de la jornada en un moment que l'Elx s'agradava, amb jugades d'autèntica fantasia. Sarabia va destacar especialment a Aleix Febas. Es difícil recordar una actuación de un pivote como la de hoy de Febas. Me parece una exageración de partido el que ha hecho. Tot això sense dos futbolistes que han de ser importants, com Álvaro i Pedrosa, que este matí s'han entrenat de nou a banda i que, per tant, ho tenen complicat per estar dijous a Pamplona. El Barça jugarà dijous contra l'Oviedo sense Fermín, que es quedarà 3 setmanes fora per una lesió